La pròxima pregunta ens envia un tal BNGPB que es podria explicar, senyor Puigades, per què van augmentar tant els sous quan es va canviar de partit al govern? El govern de la nació? No, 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 al govern municipal. Se van augmentar tant els sous? Anem a veure, jo te puc dir que els treballadors de l'Ajuntament continuen cobrant el mateix que els ha correspost i els únics que han canviat el sou és que no tenien sou. Ha canviat el sou de l'alcalde que no tenia sou. Però ahir jo crec que ho he explicat ja algunes voltes, però no tinc ningú inconvenient en tornar-ho a explicar. Jo tenia dues solucions, o tres, diríem. O treballar la jornada completa, o jornada partida, o no, com estava José Ramon, o no fer res de ninguna d'aquestes dues coses. Què passa? Jo crec que per portar un ajuntament com el de Benigànim, i això està demostrat en pobles més xicotets, Poblet de la Pobla del Duc, per exemple, està alliberat completament, o altres pobles més xicotets estan alliberats els alcaldes. Jo, en el cas de José Ramon, jo no sé ell com ho feia. Jo sé que ell quan se n'anava a València, no se quedaven mai xiquets sense classe. Jo, com que no soc director, quan vaig a València se queden xiquets sense classe. Jo prefereix no ser alcalde o no fer que deixar els xiquets sense classe. Perquè jo, per damunt de tot, i vosaltres me conegueu, i no sé, tindré bona o mala fama com tots, però de que complix i de que vaig a les classes i de que procure estar en les classes, crec que això no m'ho pot negar ningú. És dir, que crec que ho puc dir en veu alta i prou fort. I no m'agradaria que això passara. Què passa? Que vaig pensar la solució menys gravosa per l'Ajuntament. I me vaig ficar el sou que corresponia a la jornada, que el que me paga l'Institut, més el que me paga l'Ajuntament, més el que cobraria, perquè jo no cobre plenos ni altres coses, ni juntes de govern local, ni comissions, ni res de res. I ho vaig calcular d'aquesta manera. És més, jo vaig agarrar i vaig dir públicament en un pleno, jo no sé si m'estic ficant massa diners o massa pocs, però quan José Ramon, que porta la seva nòmina, jo dic, jo no vull cobrar més, cobro el mateix, el que marca la seva nòmina cobre jo. Si és més de lo que jo cobre, me lleve diners. I si és menys, no m'estoque, me quede com estic. Però ell digui que allò era una cosa privada d'ell i que ell no la volia portar. Bueno, doncs no la vol portar, doncs ja... Però jo haver pogut agarrar com va ser la seva nòmina. És dir, que i en ningú moment la volgué portar. Entonces, entre el que jo cobrava, i a més no ho ha negat mai, entre el que cobrava de l'Ajuntament i el que cobrava d'això, m'eixien 2.600 euros. Entonces jo li vaig dir que si eren més, si ell cobrava menys, jo me rebaixava el que ell cobrava de menys. Però si ell cobrava més, tampoc m'ho anava a pujar, me deixaven els 2.100 euros. I no m'ha volgut portar mai la nòmina perquè la veren. És dir, jo també pense que per el mateix treball no tinc per què cobrar menys. És dir, perquè li dedique com a mínim les mateixes hores que ell. Jo no vaig a dir ni més ni menys, però les mateixes hores que ell. Bueno, però en el diari va eixir també que vostè era el que més cobrava de tota la vall de la vall. És que la notícia l'envia José Ramon. Bueno, però això són dates objectives dels alcaldes que n'hi ha i eren del PP, del PSOE... No, home, però és que tu el que tens que agarrar és dir, si tu dividixes 1.600 euros per 18 hores, tu creus que jo fas 18 hores en aquest ajuntament? Hi ha algú que s'ho crega? No, jo te puc dir que hi ha mesos que en faré més de 40. Ara, tu, el que te paguen és per aquestes 18 hores. Les més que tu hi vulguis fer, això ja és per al teu compte. És dir, que jo, el tema és això. I és el mateix que vos vaig dir, o que vaig dir en aquella època. El meu sueldo pot ser enorme si realment no li trac utilitat i sóc un responsable i no fa res per al poble. O pot ser molt barat si aconsegueix coses per al poble. Jo penso que passa com les empreses i els executius. És a dir, moltes voltes la gent se pensa a aquesta persona li estan pagant una borrada de diners i no està pensant que la feina d'aquesta persona fa que hi hagi una empresa sencera que estigui treballant. El que passa és que no estem en un país socialista i el que té la idea eixa té que anar-se'n a viure un país socialista. Bueno, passem ja que és l'última pregunta de les escrites, enviades pels usuaris i que és relacionar amb mi particularment. Vostè va prometre personalment al Mirador Valencià per correu que els ressalts a la carretera principal del poble anaven a instal·lar-se urgentment. Han passat diversos mesos i encara no han fet res. A què esperen? A què passi un altre incident?
Les què? Els ressalts, es referís als ressalts de la carretera esta que van... Sí, no, és que havia entès una altra cosa. Mm. Te puc dir que la carretera és de Diputació. Sí, I te puc dir, si vols, ara no ho tinc perquè està arxivat, però te ho puc ensenyar, te ho puc fer arribar, que des de fa molt de temps se va enviar un escrit a Diputació en les 4 o 5 coses que hi havia importants que jo volia canviar. Una és un ressalt que dius tu que n'hi ha en els bitxitos, després un que em vull ficar així, perquè igual que ne vull llevar, ne vull ficar alguns. Uno que em vull ficar davant més o menys d'on viu Antonio el Peó, un poc més avant, perquè el tramo ixe no agarren velocitat els cotxes. Un altre que vull ficar abans de la Pacheca, que també aminora la velocitat ahir, però no perquè ha passat l'accident, sinó perquè pensàvem que era necessari. I uns altres que estan, quan passes la gasolinera, vosaltres sabeu que hi ha un desvió cara al camp de tir. Ahir els cotxes agarren certa velocitat i quan ixen, a mà dreta tenen un canvi de rasant i a mà esquerra els cotxes venen prou a pressa. De vegades, ahir n'hi ha molt de perill. I ahir tinc sol·licitat que me netegen tota la vorera, perquè això ho neteja Diputació, i que me fiquen un ressalt, només passar la gasolinera, i uno abans del canvi de rasant. De manera que, al disminuir la velocitat, quan passen el canvi de rasant, ja no aniran a pressa. I la gent que ix tant del... Això és el Mirador, no? Sí, la gent que ix tant del Mirador com la gent que ix del camp de tir, que tinga la meitat de perill que té. Jo sé que s'ha produït algun accident. Està demanat a Diputació, el que passa és que no ho han portat encara. I jo el que no puc és, per al meu compte, agarrar un ressalt i picar-lo, perquè Diputació te denuncia. És a dir, que una altra cosa és el que se demana dins del poble, procura atendre-ho. Ara, per exemple, han hagut les pluges i ja estic tramitant allà en el carrer Carril el que se facin els desaigües adients perquè evitar el problema de l'aigua. Vull tindre unes reunions del carrer Colón pel que ha passat, a veure com ho podem fer. És dir, que m'han dit una suggerència en el tema dels bitxitos de prolongar una sèquia que hi ha allí o una espècie de caduf que hi ha allí. També ho anem a estudiar. És dir, ja en els bitxitos vaig ampliar mig carrer que hi havia per buidar i el vaig fer sencer, però pareix que no és prou. Doncs, bueno, intentarem. També vos vull dir que quan venen avingudes de 70 litres per metre quadrat en una hora, hi ha pocs pobles que puguin resistir això. Això està clar. A mi un tema que això vaig comentar a l'Ajuntament, que no eren diners, tot el rotllo este, i simplement vull que em digueu sí o que no. Si és veritat que el 15 de juny del 2007 hi ha quasi 600.000 euros en el banc de l'Ajuntament, ingressats en els comptes de l'Ajuntament. A veure, te tinc que dir el mateix que es vaig dir a d'ells. No és que estiguen els diners. A veure, físicament tu pots tenir uns diners, però si tu tens que pagar una sèrie de coses, no tens aquests diners. És a dir, que una cosa és que els diners estiguin ahí, però que tu no els pugues gastar-te'ls perquè no són teus. De fet, nosaltres el primer any, pràcticament, la gent deia, és que no fan res, és que no podien gastar-se res, perquè tampoc sabíem exactament què és el que ens venia. Tu te creus que de la nit al matí que t'aparega una factura de 20 milions de pessetes que no comptes en ella? És normal això? És dir, que estàs en el... Entre que... Jo ho reconec, jo soc nou, és dir, però procure i me tire molt de temps procurant documentar-me i assabentar-me de tot el que me correspon. Que fas fallos, segur, però procure cada vegada fer-ne menys. I entonces, jo el que vull que la gent entenga és que jo... Per exemple, jo tenia un negoci. Hi havia un moment en què venia, per exemple, un lote de bous i tenia un munt de diners meus. Però si es devia que es tenia que pagar, aquests diners eren meus. És a dir, que no eren meus. I això és un poc el que me vaig trobar. I, de fet, nosaltres l'any el tancarem justetet l'any, però no perquè, escolta, perquè el sueldo de la secretària o de la... Entonces crec que no estava encara la interventora, però de la secretària o la interventora fora de 2.200 euros, no crec que això desfalcara l'Ajuntament. És a dir, que jo en aquell moment crec que feia falta una secretària i una interventora. També te vull dir que entre el sueldo de la secretària i de l'antic secretari no se n'anaven pràcticament. Dic perquè també quede clar, és a dir, que per ahir no anem a desfalcar l'Ajuntament.